Posa la teva xinxeta pam a pam és un projecte d'aprenentatge a servei. Una iniciativa de CETEM Catalunya per introduir els valors de l'economia social i solidària als instituts. Mitjançant dinàmiques participatives en què l'alumnat és protagonista, les joves adquireixen uns coneixements que després revertiran al seu barri o comunitat educativa en forma de servei comunitari. Analitzem el nostre consum quotidià per adonar-nos de la gran quantitat de recursos que utilitzem cada dia i de la poca informació que tenim sobre ells. Coneixem i treballem casos concrets com el del cafè, el tèxtil o els telèfons mòbils. Parlem d'aliments que fan viatges quilomètrics, roba fabricada a l'altra punta del món o fàbriques que vulneren els drets laborals i exploten els recursos naturals. Reflexionem sobre els processos de producció que hi ha darrere dels productes que consumim i com el benefici que aquests generen reverteix en la banca tradicional, principal inversora del sector armamentístic. Si no volem guardar els nostres diners en un banc que inverteixi en armes o comprar roba feta sota explotació laboral, hi ha alternatives? Parlem de l'economia social i solidària, el comerç just i la banca ètica. Com funcionen sota lògiques democràtiques, tenint en compte la conservació del medi ambient, l'equitat de gènere i els drets de les persones que fabriquen els productes. Reflexionem sobre el consum responsable i sobre com el fet d'escollir quins productes i serveis utilitzem pot ser una eina per canviar el món. Ara que ja sabem que el nostre consum pot ser una eina de transformació social, fem un servei comunitari al nostre barri, poble o centre educatiu per sensibilitzar la gent propera i mostrar que existeix una altra manera de fer economia i que, per tant, un altre món és possible. Si vols més informació sobre aquest projecte d'aprenentatge a servei de CETEM Catalunya, contacta amb nosaltres!